que és el Nadal. Llums, colors i regals. Però el Nadal també és aquella època que ens recordem de ser solidaris. El Nadal i la solidaritat caminen agafats de la mà. Siguem solidaris. Siguem solidaris. Siguem solidaris. Siguem solidaris. Siguem quelcom. Ara ens trobem al Bar Molí de Santa Coloma, on hem quedat amb un noi que es diu Ricardo. Ricardo, buenos días. Buenos días. Si te parece, mientras vamos conociéndonos un poco más, hemos preparado un pequeño experimento con Iván. De acuerdo, para mí no hay problema, os enseño cuáles son las dificultades que tengo en mover aquí cada día en Santa Coloma y ya veréis cómo es complicado el día a día subir y hacer una vida normal, tentar hacer una vida normal como vosotros. Sales aquí y aquí abajo. Ricardo, vemos que Iván ya empieza a tener problemas. Sí, es que la silla esta no es adaptada para andar cada día por la calle. No es una silla con la que sea fácil moverse, ¿no? No, esta no. Es una silla básica, igual que tenía yo, para andar cada día. Para te mueres porque no es adaptada ni para subir escalones ni nada. Y aparte es muy pesada y haces más daño a los brazos. Hasta que no pasan 5 años no tienes derecho a otra. No tengo derecho a otra. Y en mi caso no me la dieron porque yo llevo ya 2 años en esto y en principio era básico, pero ahora es ya casi definitivo. Entonces tuve que comprar esta de mi bolsillo para mover cada día más fácilmente. Ahora tengo que mover para aquel lado y te enseñaré más aceras problemáticas que es un problema día a día superarlas, las barreras que hay hoy en día. Aquí veiem que tenim un altre pas de vianants en el que no hay ni rampa, ¿no, Ricardo? No hay ni rampa ni en un lado ni en el otro. Si quiero pasar a aquel lado no puedo. Aquí vemos, Ricardo, que hay una plaza de aparcamiento para minusválidos, pero que parece un poco ilógica, ¿no? Sí, es que si aparco el coche aquí, me tengo que dar la vuelta a la carretera a procurar una rampa para subir a la acera. Bueno, la parada del bus es ahí abajo cuando tengo que ir a los niños y me encuentro que vengo por la acera aquella. Si me tengo que ir a este lado, pues tengo un bordillo grande de aquel lado que no lo puedo superar. Bueno, bajar sí, para subir no. Te tienes que meter en medio de la carretera. Sí, tanto de un lado como del otro. Claro, porque todo este desplazamiento a ti te supone un esfuerzo físico tremendo. Grande, bastante grande, porque claro, va los niños, tengo que llevar al niño pequeño encima de mí y cruzar hasta arriba, no puedo subir hasta arriba. Y como veréis, tengo las aceras como están, mira, ya lo veréis, ya os lo voy a enseñar ahora. Y me tengo que cruzar en medio de la carretera y ir allá a buscar el parado allá.
Una rampa aquí, cuando pusieron la parada del bus, yo me paso allí en la acera, no me juego tanto la vida. Para no ha hecho, como veis la construcción nueva y no hay. Hacer una parada de bus, es una parada de menos válidos ahí arriba, como podéis comprobar que no sirve para nada. Exactamente, el rincón que sobraba la ha puesto para decir que pone para menos válidos. Claro, poner una parada que no tiene una rampa, no tiene nada para poder hacer el día a día, no veo la lógica de poner una parada. Yo lo que veo es que, yendo en silla de ruedas, que las aceras, por ejemplo, en esta zona están muy altas y eso dificulta un montón, pues lo que ha dicho Ricardo. Además, yo lo encuentro fuerte que en una construcción nueva no hayan puesto una rampa, porque se supone que tendríamos que estar ya preparados para este tipo de cosas. Y bueno, ya habéis visto lo que hemos tenido que hacer, ir por en medio de la carretera con los coches al lado, y es bastante caótico y te juegas la vida, como dice él. Bé, ens trobem aquí a la cafeteria Bon Dia de la plaça del Poble, que hem quedat amb el Xavier. Xavier? Què tal? Molt bona. Tu com veus el teu dia a dia aquí a Andorra? Andorra, penso que les autoritats han fet sempre un esforç important a nivell d'adaptabilitat, sobretot el que és els llocs més transitats. Segur que hi ha indrets com on viu el Ricardo, que ell hi té uns problemes, però probablement sabent que hi ha una persona amb discapacitat es poden solventar aquests problemes. Les autoritats hi faran el comú d'Andorra la Vella, en aquest cas, faria el pertinent per ajudar-lo a solventar-ho. Nosaltres també tenim entès que el material, com pot ser la cadira o inclús el coixí o una mica tots els accessoris, són bastant cars. Efectivament, aleshores no tothom hi té accés. Recordo com a anècdota graciosa un noi de Barcelona que vaig conèixer que no li pagaven ni la cadira perquè ja s'havia quedat minusvàlid estant a la presó tancat. El van portar a un hospital a curar-se i no se li va ocorrir res més que tirar-se per la finestra per escapar-se, es va quedar paraplègic. El vaig conèixer amb aquest noi, 18 anys, ja tenia una criatura, i una cadira vella meva li vaig passar i vaig dir, va, ja te la donaré, si no et cal moure't amb les cadires que et dona la Seguretat Social. Al cap d'uns dies vaig llegir en un diari que hi havia atracador en silla de ruedas, si ficava, i es dedicava amb una navaja al pobre, a atracar sobretot a noies per si aconseguia alguna cosa de pasta. Esperem que hagi aconseguit alguna cosa de treball, a part de pasta, però bueno. No t'han vingut a buscar per la cadira, no? No, la matrícula me la vaig quedar. Doncs Xavi, moltes gràcies per venir amb nosaltres. A vosaltres per la feina que feu. Crec que aquest tipus de treball és d'agrair, perquè a la societat fa falta gent que treballin amb ganes del que estan fent. Ara hem vingut a conèixer la Paquita d'Anyós. Hola Paquita, bona tarda. Hola, bona tarda. Una mica el que venim a fer és que ens ensenyes una miqueta com seria el teu dia a dia, si has d'anar a agafar autobús, quan passeges pel carrer, i per això hem previst a l'Ivan, que en aquest cas es taparà els ulls i anirà amb un bastó i passejarà amb nosaltres també. Paquita, aquí hem arribat amb aquesta senyal i hem vist que te la trobes molt al mig, no? Però al mig completament. Si vas una mica despistada, pues te la menges directament. Sí, perquè aquí et jugues la vida. Si vols atravessar la carretera, jo per exemple ara he baixat d'Anyós. Jo me'n vull anar cap a Andorra. La parada d'autobús la tinc al davant. He de creuar la carretera. No costaria tant, potser, ficar un pas de vianants aquí?
Hombre, jo crec que no. Jo més d'una vegada he demanat que em donguin el pot de pintura i un rodillo que ja el pintaré jo. Si no surt perfecte és igual. Serà un pas que podem passar nosaltres i la guarderia que tenim aquí a la nostra dreta. Bé, ara hem baixat aquí al centre d'Andorra. Com veieu, s'està fent de nit. Paquita, fa una miqueta de fred i no ens agradaria que te'ns acostipessis per ajudar-nos amb aquest vídeo. Llavors hem pensat que anirem a fer un cafè aquí, a una cafeteria que han fet aquí fa poc. Però clar, primer hem de travessar. Com ho farem això? Bueno, intentarem que no ens atropelli ningú. Hem arribat aquí on deien que volien travessar i ens trobem que, com comentaves abans, hi ha una moto que està aparcada just davant del pas de vianants. Doncs mira, ara fem com el Superman. Fem un salt i volem i anem fins a l'altre costat. Aquí, el senyor que hagi aparcat aquesta moto, bé, podem dir que no hi ha pensat, evidentment, però, no sé, un agent de circulació també podria sancionar-ho, això, no? Sí, però saps què passa? Que els agents de circulació sempre estan on no han d'estar-hi. Ara aquí, per exemple, si hi hagués algú sí que li posaria una multa, però com que no hi ha ningú, doncs atravessa com puguis. Què collons fot aquesta paperera aquí al mig? Doncs mira, no sé, algú que li deurien dir aquí s'ha de posar una papelera. És una mica el que comentaves, que si tu vas caminant i vas seguint una línia recta, des de la paret d'allà, te la trobes completament al mig. Sí, aquesta, mira, hauríem de fer com amb la parada aquella. Venir amb una serra i tallar-la. Hem vingut aquí a l'Accent Andorrà, aquesta cafeteria nova que hem trobat per aquí, que ens han regalat uns trossos de croissant, has vist? Això és perquè vas amb ses majestats, eh? Sí, perquè si no, no. Ens han dit que tu ets la presidenta ara mateix de l'associació, no? Sí, m'han elegit presidenta d'Amida. A veure si sóc capaç de portar a terme el projecte que volem. A veure, de moment no tenim diners, no sé pas com ens ho farem. Volem anar a la 11 i a veure si d'alguna manera les persones que viuen a Andorra, que no són espanyoles, que són andorranes, poden fer servir totes les tècniques que ells tenen. Volem tenir una sala amb ordinadors, amb alguna persona que ens ensenyi a utilitzar-los. I el que passa que el problema major són els diners, com sempre. Si algú s'anima i vol fer-se soci, doncs mira. Poden anar a l'associació i fer-se socis, no, diguéssim? Sí, es poden fer soci i donar la quantitat que vulguin. Molt bé. Bueno, que sapigueu que teniu el recolzament de Quelcom. Si s'ha de fer un vídeo per anar a picar a la porta de la 11 ho podem fer. Si hem d'anar a veure el senyor Bartomeu, segur que també ens rebrà. Ja ens deu conèixer una miqueta. I intentarem ajudar-vos en tot el que pugueu. Sí, segurament que sí. Moltes gràcies per aquesta iniciativa que teniu i m'ha encantat aquesta passejada que hem fet amb els Reis Mags. M'ha agradat molt. L'únic que no m'ha agradat tant ha sigut com hem hagut de travessar la carretera, però bueno, això és una de les coses que tenim a Andorra. Un moment. Vols dir que no hauríem de ser solidaris tot l'any i no només al Nadal? Sembla més lògic, no?